La Sabadell Llatina ve sota societat, la societat cap a Sabadell Llatina està molt canviant els darrers anys. Per exemple, si anem als anys 40, 50, hi havia un moment on la Sabadell Llatina de competició, no ja la Sabadell Llatina de diari, sinó la de competició, va provocar molt d'interès cap a les regates, sobretot a la part del Molinar de Llevant, el Potitxol, Calgamba, etc. Als anys 40, 50, 60 hi havia molta afició per poder sortir amb aquest tipus d'aparell i després cau a dins un buit que comença... Podríem dir que se compara a la construcció seriada d'embarcacions de fibra. No? A l'hora que se va construint en fibra, la barca de fusta se va reconant l'aparell llatí, s'incorpora en el bot de fibra, vela llatina, curiosament, hi ha molt poc cas, però se dona, i després a la barca de fusta se li posa aparell marconi, no? Veles bermudianes. Per tant, durant aquests anys, 70-80, hi ha un forat. A partir dels 90, se dona una sèrie de subvencions, hi ha una mica de sensibilització. A poc, la societat, la gent, torna cap a la pràctica de la llatina. Primer, a través de la competició, que és una fórmula que ha funcionat molt d'anys, és a dir, utilitzar les regates com a ganxo per dur gent a l'aparell, i això és l'estoració de barca, i això en els anys 90 o 91 se va disparar i va començar a donar bon resultat fins pràcticament ara. És un element molt arcaic, no només pel seu aspecte físic, que sí, sinó per tot el llenguatge que du associat i per tota la cultura immaterial que hi ha darrere. Per exemple, el llenguatge que hi ha a borda, no? Les maniobres. És a dir, per tant, ara que si se posa en marxa l'escola de la llatina, ho hem estat xerrant, no se trata de sortir a navegar, que també, se trata de sortir a navegar amb coneixements teòrics previs. Aquest mantenir la història a través d'aquests elements també te dona com un sentiment, no diguem un valor, no? Un sentiment de que estàs... ets apuesto, no? Un sentiment identitari, de comunitat, mediterrani, etc. Per tant, jo crec que ajudes una mica a patrimonialitzar, això que ara està tan de moda, no? La cultura marítima, d'intentar, pues, sense caure dins la subjectivitat, establir paràmetres objectius d'un valor que jo crec que sí que els té. És una vela, un aparell, molt noble, en el sentit de que tornes a estar rodejat sempre de cotó, si vas a l'antiga, no? De materials com la llenya, i la mai és vent, és autèntic, és que no hi ha plàstic, no hi ha fibres, Això no és molt important, però a l'hora de navegar no navegues igual amb un vaixell fet de fusta que amb un de plàstic, això t'ho diria com se vol. Per tant, és una navegació sobretot molt lenta, perquè són barques, vull dir, no només feixugues que les barques que després van anar sortint, no? De la nàutica moderna, que estan estudiadíssimes, que són materials molt més lleugers, en fi, a color. La creació del consorci jo crec que afavorirà el museu, ha d'afavorir la protecció de la llatina. Té un paper jo crec que dinàmic, no només estàtic. Per tant, jo crec que s'haurà de connectar de qualque manera amb la realitat de les barques que naveguen. Jo en aquest moment som tremendament positiu. No només pel fet de que s'ha aprovat en la llei de cultura i material, sinó que pel que estic veient de moviments, especialment a Calagamba, que és un poc també el que em toca més de prop, i per la feina que fem aquí també, en el Consell. El Consell des de l'escola, en el moviment de barques que té. La llatina no se podrà sostenir si no hi ha gent petita, com en el meu cas, quan vaig començar, que pugui cedir en aquest tipus de navegació. L'independència de que sigui més atractiva la barca, faci més via que una altra barca, per exemple, un Optimist. Amb independència d'això, assumir aquests valors de navegació sostenible, navegació lenta, sense frissar, amb un aparell, i això podrà incorporar-s'hi en jo, això podria ser la meva cosa.